Gorniti. Hola. Perquè les caves Gorniti no porten cordes. Va del sostre, eh? Tu ho apropes aquí, jo miro. Tona, jo veia el teu darrere. Ha dit el nen que... Aquí, la veritat és que n'hi ha moltes. Hòstia, vaig a fer una foto aquí. Vale. A veure, espera, que ara ja l'he... Bé.